O sigui, Artur, a veure si ho entès, eh? M'estàs dient que si Madrid no cedeix amb això de la consulta, convocaríem eleccions anticipades, val? Sí? I ens presentaríem amb una candidatura unitària amb Esquerra. Correcte. Això serà un marrón. Com ho farem? Doncs així. Què et sembla? En realitat, és un assaig per acostumar-nos a anar junts. Però no som els primers. De fet, Peronella i Ramon Berenguer IV es van casar amb un vestit similar. Per què? Per representar la unió de les corones d'Aragó i de Catalunya. Ei, i aquest és l'uniforme casual per anar a demanar vots als mercats. També tenim el trajo, el banyador i el doble casc per anar a visitar obres. Podeu venir un moment? És per veure'ls millor, eh? Vull dir... Sí, home, i tant. I tant. Però... Cap a l'esquerra, Artur. Però què dius, Oriol? De tota la vida se circula per la dreta. És igual, ara no és una qüestió de dretes o esquerres. Ara l'important és el programa comú. Oh, Oriol, escolta'm, si hem d'anar junts, hauries de deixar de fer calçotades a mig matí, eh? De què rius, ara? És que m'ha semblat que em donaves un ordre. Grata'm l'orella. Grata-te-la tu, maco. Val, però si me la grato jo i tinc la mà ocupada gratant-me l'orella, potser no puc signar els teus pressupostos. Escolta'm... Alto! Ja li grato jo, tu, tots tranquils! He dit l'Artur. Veus que bé? Avui per mi... Demà, per tu. Ah, sí? I tu què fas per mi? Oh, doncs deixo que ens vegin junts. Pensa que, segons les enquestes, pels catalans, tinc més carisma que el Bruce Springsteen cantant el Virolai. Pau, Oriol, últimament estàs molt pujat. Oriol, crec que hi ha un error. Ah. I els testicles que tens agafats són els meus. No. No és cap error. Camina, que vull anar al lavabo. Va, compte. Va, Oriol, no corris. Compte, no corris. Compte. Hòstia! Ho veus? Ja ens l'hem fotut. Si cedissis una mica en alguna cosa, ens mouríem millor. Si cedís, tu et relaxaries. Mira, calla, gordo! Collons, que et fot por! Ai, quina llàstima que no hi hagin durat aquí. Per ell això és pura fantasia sexual.